El Parc Firal de Granollers tornarà a acollir aquest mes de juliol un festival músic en viu sense restriccions després de 2 anys. La proposta començarà divendres dia 8. L'associació Rigui de Granollers ha preparat una nit dedicada a aquest estil de música amb la presència de 2 intèrprets d'origen jamaicà, Scaramucci i la canadenca Misha Wandem, que compartiran escenari amb Pupa Congo, Fire Warrior Sound i Hilux Sounds i Urtica Sound. Divendres 15 estarà dedicat a l'electrònica. El col·lectiu Congo s'estrenarà al Músic en Viu amb DJ Monkey, DJ Letung, els granollerins Conact, els també locals Dosha i Babar i l'artista ballesà Ascètic. L'última nit, la del 16 de juliol, estarà dirigida per Jovent Ignorat, que portarà dalt de l'escenari del Parc Firal a Nativa. Detallets, inventors dels que ells anomenen Trapetón, i el grup emergent Lola Andarrinos, integrat per músics d'Osona i el Vallès Oriental. Aquesta serà la 17a edició d'aquest festival d'estiu gratuït, que ja és un clàssic d'aquesta època de l'any a Granollers.